La primera foto. Přes haličské pláně vane vítr zlý, to málo, co jsme měli, nám vody sebrali, jako tažní ptáci, jako rolíci. Érem a finals d'octubre. A la plaça d'Orlando, aquell migdia, ja es començava a notar una mica el fred. Fins i tot ja havien començat a caure les fulles dels arbres que ens feien una mica d'ombra al balcó de casa durant l'estiu. M'hauria agradat que el pare, sobretot aquell migdia, hagués estat també allà a la plaça, perquè era la diada castellera d'Orlando. I era el dia que jo faria com a enxaneta el primer 4 de 8, un castell que serviria per arrodonir la temporada de la colla. Però el pare era en un altre lloc. Havia anat a una ciutat anomenada Sarajevo, a l'altre cantó d'Europa, per fer un reportatge fotogràfic de la guerra que hi havia a Bòsnia. El pare acompanyava un comboi de camions d'ajuda humanitària, com deien els de la televisió, i ja feia 19 dies que havia marxat. I per això potser també em semblava que aquell any, a Orlando, l'hivern se'ns havia avançat una mica més. Dubovými prkny on bude roubený, aby každý věděl, že jsem tě měl rád. Postavím ho pevný, na věky bude stát. Ještě hoří oheň a praská dřevo, ale už je čas jít spát. Tamhle za kopcem je Sarajevo, tam zítra budeme se láskou brát.